Per responsabilitat, bé, ho sabeu vosaltres, Esquerra ha hagut de fer el pas endavant que altres en cap moment van voler fer. D'assumir responsabilitat que altres no volien assumir. Ha hagut d'aguantar un govern en minoria parlamentària, mentre altres van baixar escales avall d'aquest govern. No ens s'han de donar lliçons, mai més. I en aquest sentit, anunciem que de factures n'hem pagat. Moltes. Ara les cobrarem. I si convé, sent exigents, que en això estem d'acord, oi? Tant sí com no, estem d'acord en ser exigents, molt exigents. Farem suar la cansalada, aquí i allà. I si convé, farem caure governs. I Nova Esquerra Nacional ho proposa, serem forts per dins. Ens dedicarem al partit, perquè és el partit que més garantirà que la gent de progrés d'aquest país se'n surti. Som l'espai polític d'una majoria social en aquest país que vota progrés. Esquerra Republicana de Catalunya és el pal de paller de molta altra gent que ha de poder treballar amb nosaltres, que ha de sumar amb nosaltres. I en aquest sentit també serem generosos i generoses, com ho vam ser el 31, aplegant a tanta gent diversa. Esquerra Republicana ha de tornar a aplegar la gent d'esquerres, de progrés, sobiranista i independentista d'aquest país.